veure. Tenim la connexió i en directe, està Ainhoa allà en ell. Ahí està, eixa càmera. Què dic jo? Ainhoa, com ha quedat la cosa? Hem vist el crono i me pareix que superava 5 minuts. Com ha quedat això? Se n'ha passat un poquet, però 5:42 és la marca que ha fet Àngel, però jo en la seva defensa diré que portava un mòbil en ell per a poder estar retransmetre en directe com estava pujant aquests 52 pisos. O sigui que jo demano un aplaudiment per a Àngel. Que li arribi ahí, Àngel. Clar que sí, que estan aplaudint, perquè Àngel m'estava comentant abans de fer esta pujada de 52 pisos que ell fa una preparació tant física com mental, ¿veritat? Sí, la verdad que la prueba física, hago un buen calentamiento antes de cada prueba, hago muchas series de calentamiento, es decir, series explosivas para poder tener el pulso acelerado para cuando vaya a salir. Que no siga de repente 0 a 100, ¿no? Sí. Y luego físicamente, pues eso, estar muy concentrado en cada piso, que no te se escape cada giro, tener siempre concentrado, que la mente vaya a su sitio y no vaya buscando otras cosas. Y luego también la ayuda de la barandilla. Impulsarse, ¿no? Ahí. Sí, la verdad que eso se nota un mogollón. Cuando no haya barandillas, que hay sitios que no hay, en otras pruebas, se nota un mogollón. I quins altres reptes has fet durant la teva trajectòria? Pues he hecho, esta fue la primera, la subida a Gran Hotel Valley, que es una de las pruebas que más me gusta porque es prueba de la Copa del Mundo y que una de las mejores organizaciones de aquí del Hotel Valley, una de las mejores. I també em comentaves de muntanya, ¿no? Sí, de montaña también he hecho el kilómetro vertical del Puig Campana, que lo tengo justamente enfrente, que ahí empezó todo en el 2012, que fui a hacer una prueba de la Copa del Mundo y quedé primer junior. Y ahí estuve seleccionado con la selección valenciana y ahí empezó todo. Ja ho veieu, companys, que és tot un professional i una dada cridanera que a mi m'ha cridat l'atenció és que Àngel no es dedica professionalment a això, ell és forner, però en el seu temps lliure es prepara per a fer aquest tipus de curses. I ara t'estàs preparant també per a la d'enguany d'ací del Valley, ¿no? Sí, sí, la verdad que esta es fija, al lado de casa, y la verdad que me tiene muchos mimos aquí en el Gran Hotel Valley. Pues moltíssimes gràcies. Esta cursa, esta pujada vertical a l'Hotel Valley serà el pròxim 27 d'abril, així, a Benidorm, i nosaltres estarem molt atents per si es proclama campió del món. Moltes gràcies, Ainhoa, però nosaltres és el nostre campió, perquè efectivament se pot fer una idea de la dificultat que és córrer, anar en moviments que